soc Joan Cartanyà, del projecte Aromis de la Conca. Aromis de la Conca és un projecte que va néixer fa ara 13 anys amb l'objectiu de cultivar i experimentar amb plantes aromàtiques i medicinals. Avui, 13 anys després, podem dir que ja el tenim, perquè a més s'havia extingit a tot Catalunya i actualment ja hi ha algunes experiències a diferents llocs del territori. El nostre projecte pretén fer un cultiu sostenible, tenim producció ecològica. El programa Innova jo crec que és un programa interessant perquè ens ha permès una mica ampliar els horitzons, sobretot ampliar una mica la visió que tenim moltes vegades els petits productors com nosaltres, que moltes vegades estem immersos en la producció però no vetllem tant pel pas següent, que és la comercialització i la difusió.